La modalitat de caça pràctica, des de les proves que tenim de caça, és una modalitat en què el que premi és el gos, el gos de mostra, i avui hem tingut una prova de gossos de mostra eh, britànics i, cont i continentals, que són les dues races en les que solem basar-nos. Comença de matí, com hem comentat antes, en una bona sembra del camp, se deixen tota la, la casa, que en aquest cas són perdius, se en el camp soltes, i després deixen a parelles. Els gossos, en un previ sorteig, s'aparellen i deixen a torns de dos, a torns de 15 minuts, i traten de localitzar la casa, bloquejar-la, o sigui, mostrar-la, bloquejar-la i respetar el vol i tir una vegada aconseguissin això, segons la qualitat de l'individu i la qualitat de la metodologia del recorregut que ha fet, se li dona una classificació, que és la que al final dona el campionat. la pues bueno, casa pràctica es eh, pot executar també damunt de la casa salvatge, sempre i quan sigui temporada en la que tenim casa salvatge, ara estem en mesos de, de veda, eh, per lo que s'utilitzen cotos en què per reglamentació podem caçar eh, casa sembrada, i pels efectes soltem la caça al matí, a primera hora, i després anem a buscar-la en els gossos. Eh, què, què intentem fer amb això? Pues intentem trobar eh, dues coses. En aquest cas és un campionat i intentem donar el millor del campionat i per l'altre, que és el perquè d'aquest tipus de proves, és seleccionar les nostres races. Com aconseguis que és millor? Pues cada any hi ha un rànquing, eh, aquí estem en un campionat autonòmic, després se passen els nacionals i després passen als internacionals, de les diferents modalitats, i en eixe rànquing aconseguim millorar la raça i en aquesta millora de raça se aconseguís el que busquem tots, no? que tinguem el millor gos per tots els domenatges de casa. Sempre s'ha se de poner en el camp eh, a favor del viento. El perro tiene que correr sempre, digamos, dándole, dándome el viento en la cara i el perro corre sempre a favor de viento. És a dir, Eh, los jueces lo que hacen es facilitar ese trabajo para que el perro tenga más facilidad para encontrar la caza. Si un perro fuera al revés del viento no encontraría nunca la caza porque no le daría la manación. Luego la toma de punto, pues le toma la manación, se hace hacer una guía correcta, llegar a la caza, decirte dónde está para que tú hagas volar la caza o con esa guía que hace el perro, la hace volar el mismo perro pero ha de respetarla y sobre todo no perseguirla. Y eso es lo que los jueces valoran. ¿no? Com és una modalitat de caça real, és caça pràctica, després d'estar de, al camp i aconseguir un gos puntuar en el camp, o sigui, localitzar caça, bloquejar-la i fer-ho correctament, després hem de veure que té una altra qualitat que és primordial per a la caça, que és el cobro. I s'execute en, en un cap de caça ja mort, s'execute l'acció de cobro. Se fa un cobro enxelat, que se sol dir, que és simplement llançar i a l'ordre fer que l'animal te porti la caça morta. És l'acció de cobro que acaba de redondejar una classificació que has pogut obtindre en, en el camp antes.